Doncs ja sabeu com funciona aquest nou sistema de recollida selectiva de Vilaseca. Nosaltres aparquem el tema de la sostenibilitat per parlar de màgia. De màgia amb un mestre, que és el Jordi Caps. Escolta'm, moltes gràcies. Jordi, podríem dir, segurament, un dels millors mags d'Espanya, tarragoní d'aquí del terreno. Escolta'm, una figura que potser hi ha gent que aquí a prop no et coneix massa, però tenim davant de nosaltres el guanyador del programa Got Talent a Espanya, el primer mag de la història en guanyar-lo, que es diu molt ràpid, això. Doncs sí, va ser un somni que no m'imaginava pas, però realment doncs, va ser un premi que recompensa tota la meva trajectòria i jo crec que, bueno, que és una cosa que és impossible de pensar que fos el primer mag de la història a guanyar Got Talent, que és un programa, una franquícia mundial. Clar. Entenc que la vida t'ha canviat radicalment, no?, en l'últim any. Sí, la veritat és que, bueno, et canvia una miqueta la vida perquè jo sóc el mateix i sempre faig el mateix, m'agrada ser molt proper, però, clar, d'allà cap aquí és totalment diferent perquè tenen davant, doncs, el guanyador de Got Talent, no? I, bueno, jo sempre dic que mentre es faci el que m'agrada, que és fer màgia, il·lusionar la gent, jo ja sóc el més feliç. Parla'm una mica de la teva trajectòria, per aquells que no et coneixes. Com vas començar amb això de la màgia i quines passes has anat fent? Bueno, doncs, jo tenia un somni de petit, que era ser mag. El meu pare és mag, no ho ha fet mai com a professional, però sí que s'ha dedicat tota la vida, doncs, a aprendre i a tenir-ho com a hobby. I jo de petit, doncs, quan m'ho preguntaven, volia ser mag. Després vaig estudiar turisme i vaig acabar sent director d'hotel i després vaig posar en una balança la meva passió amb la meva vocació i es va decantar cap a complir el somni que tenia de petit. I ara sóc mag i sóc el més feliç. També et diré que haurien estar distrets els hostes del teu hotel. Això sí. Perquè estic segur que més d'un show duries fer, eh? Sí, la màgia sempre m'ha acompanyat, ja sigui als hotels o ja sigui a l'escola, ja sigui amb els amics, ja sigui pel carrer. La màgia és una filosofia de vida, és un art mil·lenari que, bueno, que ho tens que viure, que ho tens que sentir i realment, doncs, m'ha acompanyat sempre. Escolta'm, la màgia per lligar funciona? Bueno, a tu et serveix? Jo no en tinc ni idea, de màgia. Jo tampoc, de ser periodista. A mi no em serveix, jo t'ho dic ara, que dic, soc periodista i ja s'espanten tots i totes. No, això és que una feina, com qualsevol altra, digna com qualsevol altra. Molt bé, molt bé. A més, Jordi, tu es podria dir que fas una tipologia de màgia molt concreta i bastant complicada. Explica'm què és això de la màgia de prop. Bé, dins de la màgia hi ha moltes disciplines. Aleshores, una d'elles és la màgia de prop, que és una de les més difícils perquè, doncs, es fa de molt a prop, tens la gent a tocar. I dins de la màgia de prop hi ha també moltes branques, com poden ser la cartomàgia, que és la màgia amb cartes. Cartomàgia, eh? Cartomàgia, la màgia amb cartes, sí. Després hi ha el mentalisme, hi ha la micromàgia, hi ha la numismàgia, que és la màgia amb monedes. És a dir, dins de la màgia de prop hi ha moltes branques. I entenc que aquí entren en joc moltíssimes coses, perquè, clar, és molt més complicat que facis un espectacle de màgia davant de 1.000 persones, no?, que hi ha una certa distància, que potser és més fàcil colar segons què, bueno, que no, escolta'm, aquí davant. Sí, evidentment, a mi m'agrada molt més tenir el contacte directe amb el públic, que hi hagi una comunicació directa, i per això ho gaudeixo molt més, no? També fem màgia d'escenari, però jo on realment m'especialitzo i on realment m'agrada i on realment m'ho passo bé és quan tinc la gent ben a prop. I pateixes de dir, hòstia, em fa cosa que algú s'enteri? Ho has d'abordar, allò. No, perquè, bueno, potser hi ha alguns mags que fan trucs. Jo faig màgia de veritat. Escolta'm una cosa. Abans comentàvem, no?, aquest canvi de vida que t'ha passat en l'últim any. Tu has passat de treballar molt, entenc, per aquí, o a poder exportar una mica la teva màgia a altres indrets, perquè aquest Got Talent es veu arreu del món. Sí. Entenc que això també t'ha servit per descobrir nous llocs. De fet, bueno, abans de guanyar Got Talent ja era la meva feina, havia tingut moltes experiències arreu del món, que no ha sigut tot això arrel de Got Talent, sinó que abans ja ho feia. Però sí que és veritat que, bueno, Got Talent el que et fa és
no et fa caure la feina del cel, però sí que t'obre moltes portes. Aleshores, arrel d'aquí, doncs, sí, he pogut presentar la màgia doncs, arreu del món. I aquí a casa se't valora prou o què? Aquí, bueno, és on més costa, la veritat. Sí. És a dir, jo crec que sí. Jo crec que, bueno, jo estic sempre... Jo vull compartir els meus èxits amb la gent de casa, vull celebrar tot el que aconsegueixes a la vida professional amb la gent de casa, i és on m'agradaria i on m'agrada estar. El que passa que, bueno, hi ha vegades que costa bastant. Si em pensava que plourien les ofertes per anar aquí al Teatre Tarragona, al Centre Cultural de Valls, a mil llocs, no? Ja hi anirem. Sí? Paciència, paciència. Des d'aquí fem una crida, a veure què... Tant de bo, perquè a mi m'agradaria, jo porto el nom de Tarragona, em considero ambaixador del nom Tarragona arreu del món, i m'agradaria molt doncs, poder-hi ser. Tant als teatres com al Teatre Màgic, a la Fira de Màgia que hi ha. Tenim un festival, a més, sí. A l'Uso, que es diu, sí, no? Sí, un gran festival, que no he tingut l'oportunitat encara de ser-hi, però m'agradaria molt. Jordi, jo tinc moltes ganes de posar a prova una mica les teves aptituds, que em demostris alguna coseta. No, jo em sotmeto a la teva màgia. Ves preparant les cartes. Molt bé, perquè aquí les tinc. Ostres, aquest moviment me l'has d'ensenyar, eh? Nosaltres ja estem preparats pel Jordi perquè ens ensenyi una mica la seva màgia. Un petit tast, eh? Un petit tast per agafar una mica el coquet d'anar a un dels teus espectacles. Has vist màgia de prop? Tan a prop. Diria que no. Doncs t'aconsello que vagis a veure màgia de prop, perquè és una màgia molt bonica. Com t'he dit abans, una de les eines principals són les cartes, els trèvols, els cors, els diamants, les piques. Una baralla normal, entenc. Sí, un joc de cartes normal, qualsevol que pugui estar a casa de teva o... Mira, anem a fer alguna cosa difícil. Pensa una carta, una que vegis aquí. Tens que veure-la aquesta, aquesta, o aquesta, o aquesta, o aquesta, o si no, te l'inventes, m'és igual, qualsevol. Ja tinc una. Tens una? Sí, la tinc pensada. Perfecte, una d'aquestes. Mira, a mi sempre m'agrada fer això, no hi ha res, però quan apretes i bufes, sempre apareix una carta. Ai, mare. Això és molt fort, fer aparèixer una carta. Però... No em diguis que és aquesta, la que he pensat. Ah, que vols que sigui aquesta? Si vols, jo ho faig. Mira, només tinc que fer això així. Tac, i ja està, s'ha canviat a la carta que tu penses. No m'ho crec. Quina carta estàs pensant? El 8 de piques. De piques o de cors? De piques. No, el de piques no l'has vist. Negre, piques negres. Sí. És l'única carta que m'havia amagat a la butxaca. Hosti. Per això... és màgia de veritat. Escolta'm, el 8 de piques. 8 de piques el tenia guardat a la butxaca, eh? I si no haguessis dit el 8 de piques, quin 8 haguessis dit? Bueno, doncs el 8 de trèvols. Ah, m'encanta el 8 de trèvols. I és per aquí o no sé si hi és perquè... Bueno, ajuda'm a trobar-lo. Agafen una qualsevol. Bueno, agafen una d'aquesta o aquesta. Mira, sense mirar, perquè no hi hagi ni trampa ni cartó. Ai, que n'he agafat tot. Una, dues no, una només. Mira-la, recorda-la. Si no, tant... Què passa? Ah, és el 8 de trèvols. Que curiós, no? Que curiós. I ja que has dit 8, el 8 de... Falten dos, el de diamants o el de cors? Quin vols? El de diamants, va. El de diamants. Què vols que faci, el de diamants? Què vull que faci? Què vols que pugi, que baixi, que es posi pel mig, que apareixi... No, el que tu vulguis. Vull que baixi. Que baixi com? És a dir, que... Ah, que baixi a sota de tot. Sí, sí. Aleshores, sí, només tens que picar, així. Pac! I el 8 de diamants va baixant fins que arriba a sota. I el que ens queda? El de cors. El de cors no el tens? El tens guardat està... aquí a la sabata o què? No, el de cors és aquest. Però mira, d'aquí, mira, faig això, i desapareix d'aquí i apareix a la taula davant teu. Però si era el de piques? Dóna-li la volta. Sí, home. Hola, tio! Si era el de piques. És molt fort. Però com ho has fet, això? Escolta, després passarem la moviola enrere per veure si... Això és màgia, de veritat. Ja t'ho dic, es pot fer amb qualsevol altra carta. Digue'm una altra. Ara estic flipant, tio. Ah, has flipat, eh? Mira el 8 de cors. Va, deixem els 8. Digue'm una altra carta, qualsevol. Te la dic, eh? Sí, sí. La Q de diamants. Q de diamants, sí. Hi ha la de cors aquí, però la de diamants no la veig. La veus, tu? Aquí veig la de cors. Saps per què? No. És l'única carta que havia amagat dins de l'estuig. Aquí dins? És la Q de diamants, és molt curiós, eh? Tio, però això com... Però, o sigui, no, com pot ser que no t'entri el cap? Com ho fas?
No ho sé, és la màgia, ja et dic. Si tu vols la Q de... Agafa'n una altra que no sigui, és que no m'agrada gaire la Q de diamants. Agafa'n un bon sabó. No, no, la que tu vulguis. La que vulgui, eh? Si no t'agrada, la canvies. Vale, mira, farem aquesta. Digue'm si t'agrada, si no t'agrada, sí, posa-la aquí. Sí, m'agrada. T'agrada? Sí. Molt o poc? Ja, està mal. Un 7, un 7. No, si no t'agrada, un 7. Si no t'agrada, és un 5. Sí o no? Ho veus? I si rius és negre, segur. Joder. És veritat. I si fas això és piques, el 5 de piques. Oi que sí o no? Que si vols pots barrejar així, pots barrejar així i li dius, mira, mira, bufes i... Ah, no, aquest és el 3 de... Tens ara t'he pillat, tens que mirar la llum per veure 5 de piques. Tens que mirar la llum. Si era el 3 de trèvols fa un moment. És la llum, o és la màgia, no ho entenc ni jo. Però jo estic flipant, m'estàs trencant màgia. Tots els esquemes, Jordi. I podem seguir, eh? Això és la meva màgia, que és improvisada. Però és una passada. O sigui, realment, vull dir, no entenc on està el secret, si és distreure'm mentre tu vas fent coses... No, tu pots agafa una carta, de pressa, va. Aquesta o qualsevol. Si no t'agrada, la canvies. Aquesta. Digue'm si t'agrada, si no... Sí, aquesta sí que m'agrada. La pots canviar, si vols, eh? No, m'agrada. Va, posa-la. Saps barrejar, tu? O et deixo barrejar, si vols, així. Així, pup, pup, pup. No ho sé fer, la veritat, eh? Bueno, és igual, ja barrejo jo, si vols. Així, i la partiré pel mig. Vale, perfecte. No, un altre cop, que no me'n fio. Perfecte, pots fer el que tu vulguis. Mira com has barrejat. Perfecte, sí o no? Ei, però no... On està? M'ha semblat que no hi era, eh? La teva carta? No hi era. D'on vols que surti? De dalt, del mig, de baix? Del mig. Amb una mà o amb dos? Amb una. Amb una mà del mig. Quina carta era la teva? El 7 de cors. Llavors talles pel mig i amb una mà del mig surt una carta que és exactament el 7 de cors. Jo no sé com espereu que després d'això faci continuï fent el programa, perquè m'està rebentant el cervell. És el 7 de cors. Si t'agrada més negre, doncs pots tocar una mica un color fosc i es veu negre el 7. No hi ha problema. Jordi, espectacular. O sigui, realment tenim un diamant a aquell territori. I fa falta que li donem el valor que es mereix, Jordi, perquè això és espectacular. Moltíssimes gràcies. I això és senzill, bueno, senzill per tu, però entenc que tens moltes més eines que pots anar... Jo us convido a tots a que vingueu a tot arreu a veure màgia, bona màgia. Aquí a Tarragona hi ha bastanta cultura de màgia. El que no s'ha vist gaire és la màgia de prop, que és una de les més difícils, i per això convido a tota la gent de la província que vingui a veure els meus espectacles de prop, que són petites sessions de petit format només per 50 persones i que realment doncs, es viu i es sent la màgia de ben a prop. Doncs escolta'm, si us voleu quedar allò ensimismats com he quedat jo després d'aquesta demostració de màgia, seguiu de ben a prop el Jordi perquè és un crac i la veritat és que tenim moltíssimes ganes de continuar sentint parlant d'ells. Moltes gràcies, Jordi, per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres.